S'ho ha pensat, però finalment la cara, això vol dir i dictamina que la colla jove Xiquets de Valls és la que pot escollir quan actua, si primera o segona. Aquest ordre d'actuació de Sant Joan 2014 serà... Primers. Joves Xiquets de Valls actuaran primers, obriran plaça en un any molt bo, poder un que més el 2014. I la colla vella el seguiran, seran aquests segons. Moltes gràcies, senyor Salín.